Hòstia, Nerea, perdona, ja estic aquí. Que no para de dir el xofer, que no venia, que... Fran, para un moment. No eren les campanades de la terreta? Hòstia, Nerea, és veritat, el traje. Perdona, què podem fer ara? No et preocupes, que tinc la solució. Uau! Sí que sí, Fran! Això és una altra cosa. Ja el dic, ja, mare meva, Nerea. Doncs pense que ja ficats així, trobo que ja, no? Ja estem Podem donar preparats. pas ja Sí. a les precampanades 2018! Molt bona vesprada a tots i a totes, estem així des de l'Ajuntament de València, a punt, Nerea, a punt de poder començar ja a presentar les precampanades 2018. Sí, Fran, a punt. Però abans hem de dir-vos els nostres propòsits per a l'any 2018. Hem escrit 5 propòsits conjuntament i anem a dir-vos-ho. Fran, Sí, Nerea, el comença. primer de tots ells és que tenim que aconseguir d'una vegada ja que Maria Bradelo ens seguisca en les nostres xarxes socials. Facebook, Instagram, Twitter... Tot, Lo que tot. te done la gana, Marieta. Però podies seguir-nos un poquet, Sí. no? I fer-nos un poquet de cas. Així que si estàs veient, ja saps, seguís-vos. El segon propòsit és tindre un programa en la nova ràdio-televisió pública de tots els valencians i valencianes. Vale, el tercer propòsit. El Fran. tercer propòsit, Nerea, el tercer propòsit és uno que em porta boig, perquè mira que porta anys intentant-ho, però no hi ha manera, jolín. I és que l'arròs de la paella sempre se me crema. Així que el tercer propòsit de tots és que, d'una vegada, no s'esquemi l'arròs de raïm. El quart propòsit és poder-li pegar foc a una mascleta. Uau, Nerea, t'imagines nosaltres Sí, ahí, però- amb la metxa ahí per pegar-li foc a la mascleta? Ai, i poder dir, senyor pirotècnic, pot pegar-li pegar-li foc a la mascleta mascleta i que, pum! I el cinquè i últim El propòsit. cinquè i últim propòsit és un propòsit que trobo ja que podem, Que podem eliminar-lo de la eliminar-lo llista de la perquè llista. sempre hem desitjat poder vestir-se de valencians. És que, Nerea, estàs... T'agrada com vas? Estàs guapíssim. Vaig a pegar una volteta per a que em puga. Sí. I jo també, que som més Vinga, Fran. Vinga, Fran. Home! Mireu això. Ara sí que sí podem donar pas a les precampanades 2018. Però, Fran, hauràs dit el rellotge, no? Jo no. Havia dit que portaves tu. No, Fran, t'encarregaves tu de Bueno, dir-lo. no passa res, Nerea. Vale, No passa res. Tens la solució? Tinc la solució. Mireu. Això pensa que sí que ens serveix, no? Nerea, tenim el rellotge. I ara què més ens falta? Va, tenim ja tot preparat. A veure. El raïmet, la mistela per a brindar, el cotillón i després un poquet de coca de llanda per sucar en la mistela, que sempre va bé, no? Un poquet de ahí Sí, pa tant. plenar la panceta. Doncs que, Nerea, comencem? Jo penso que ja estem preparats Vinga. per començar, no? Anem a ficar-nos Estem el preparats, cotilló i sí. tot això, anem a plenar els gots de misteleta, Ole. totes aquestes coses. Vinga ja, Nerea. Això ja està aquí. Estem així ja, hem Així vingut que... a jugar. Exacte. Vale, tira-li, Vamos a por Fran. la caja, anem allà. Tira-li. Vinga, primera. Segona. Tercera. Cuarta. Sexta. Séptima. Octava. La novena. Vinga. Décima. 11. I la última. 12. Feliç any 2018! Un abraç, Nerea. Ja està, ho hem fet. Perquè tots els propòsits es van realitzar i este era un dels nostres. nostres, Anem a totalment. brindar, anem a agarrar esta misteleta del terreno. Esperem que tots els vostres somnis es realitzen en este 2020. Que ja sabeu que per a que es facin realitat el que teniu que fer és escriure aquí en els comentaris quins són els vostres 5 propòsits per a l'any 2018. Exacte, i també recordar-vos que si vos ha agradat el vídeo ens podeu donar una maneta cap a dalt, subscriure-vos als nostres canals, comentar-nos, compartir el vídeo Exacte. als amics, als abuelos, als tios... Quanta més gent millor, perquè mai això és gratis. Tira, que això no n'hi ha que... I res, que ara sí que sí anem a fer este brindis per haver-nos conegut, Fran, en este Exacte. 2017 i per seguir fent vídeos junts i passant tot així mateix. Totalment. Així que Per ens veiem vosaltres. pronte, per vosaltres. Ja. En veritat m'ha feia veure-me-la.